El gruix de la delegació garenca als Jocs Olímpics de Tòquio, un total de 19 esportistes, entra en acció aquest cap de setmana. Són els terrassencs inclosos a les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei herba i waterpolo. Els primers en debutar són els integrants de l'equip masculí d'hoquei. Amb 9 garencs a 5:45 del matí, hora nostra, s'enfrontaran a la potent Argentina, campiona olímpica a Rio de Janeiro. Índia, Nova Zelanda, Japó i Austràlia són els altres rivals del grup A d'una selecció que vol lluitar per les medalles. Mateix objectiu tenen les Red Sticks, amb 5 garenques, que debutaran diumenge a les 3 de la matinada davant Austràlia. Nova Zelanda, Argentina, Xina i Japó són els companys de viatge d'un incert grup B. Podem guiar una mica pels rànquings, realment Austràlia, Argentina, Nova Zelanda pues estan realment amb rànquings alts o millors que nosaltres i els hem pogut veure a la Pro League que realment el seu nivell era superat, sobretot físicament. Tècnicament sí que hem vist que a tots els equips els ha costat una mica més i perquè per la pandèmia no hem pogut estar treballant cada setmana o competint cada setmana. I després tenim un dubte que jo no sé on posar-les, però Japó i Xina, nosaltres fa molt temps que no ens les trobem. Xina fa molt temps que no veiem com juguen i realment crec que és dels tornejos més oberts que he vist. Tots dos combinats buscaran superar la ronda de quarts de final d'ara fa 5 anys. L'equip masculí va finalitzar 5è i el femení 8è. Dissabte també serà el debut per la selecció femenina de waterpolo amb les jugadores del Club Natació Terrassa, Paula Leiton, Bea Ortiz i Pili Peña. A 11:45, el combinat de Mikioka jugarà contra Sud-àfrica. Canadà, Països Baixos i Austràlia són les altres seleccions d'aquest grup A. L'objectiu és superar la 5a plaça de Rio. En el B hi milita la selecció masculina amb els agarencs Álvaro Granados i Bernat Sanahuja, que farà el seu debut diumenge també a 11:45, hora local, contra la vigent campiona olímpica, Sèrbia. Austràlia, Montenegro, Croàcia i Kazakhstan són els rivals del grup B. Espanya va finalitzar 7a en la darrera cita olímpica.